Després d'haver superat una fascitis plantar que la va obligar a retirar-se de les pistes al 2006, quan estava en el millor moment de la seva carrera, i patir una lesió al genoll a causa del deteriorament d'aquesta articulació, l'atleta lleidatana Laia Vilalta s'entrena diàriament contra les adversitats per poder disputar la temporada d'atletisme a l'aire lliure. Tot i les dificultats que han trobat la seva carrera esportiva, Laia Vilalta explica que l'atletisme és un esport de constant superació i que les lesions només suposen un entrebanc més en la cursa per estar entre les millors. L'atletisme és un esport de superació i això ho demostrem a la pista, competint, entrenant i recuperant-nos de les lesions. És una lluita contínua contra el crono, contra totes les adversitats que se't plantin, des de lesions, des de mals moments i des de moments de forma dolents. I això és una competició sempre. Pel que fa al tipus d'entrenament que segueix per tal de no castigar massa el genoll, Laia Vilalta assegura que la lesió no li deixa realitzar segons quins exercicis, que li permetrien millorar com a atleta. Vilalta explica que des de la seva tornada a la pista treballen amb el seu entrenador, Quim Erta, l'aspecte físic, i en específic pel seu genoll, intenten reforçar la musculatura de la zona per tenir més força. Igualment, l'atleta assegura que no es frena a l'hora de córrer, per molt dura que sigui la sessió o la cursa. No em tallo, perquè sempre dono tot el que puc. El que passa és que sí que és veritat que hi ha moltes coses de l'entrenament que no puc fer i que són molt interessants de treballar per millorar el meu rendiment, i de moment les hem deixat una mica de costat. Després d'aconseguir la quarta posició al Campionat Absolut d'Espanya de 400 metres a només 9 dècimes de la tercera classificada, Laia Vilalta s'entrena diàriament a les instal·lacions de les bases de cara al Campionat Estatal de Pista Descoberta, que se celebrarà a finals d'abril amb la intenció de pujar el més amunt possible i aconseguir un lloc al podi.